picot que va néixer a Godella i vivo a Castelló. De quina vinyeta t'has escapat, merdeta? Per què preguntes per ixe xicot? No m'agraden els que fan preguntes. A mi m'agraden menys els que contesten preguntant. T'estàs jugant la vida, eh? Quan ton pare et va inventar Peter Pan, jo ja havia creuat els 7 mars i viscut una vida. I s'acaba jo la vista d'altra part. La meua cara sempre ve amb mi. El corto! El corto maltès! Miri, limonis, què fas per ací, col·legi? Busca ese xicot per proposar-li una historieta. El de Godella? Bé. I se fa molt de temps que viu a Castelló. Se'n va anar per qüestió de mort, saps? Increïble, no? Ara està per ahí. Trincant-li. Gràcies, Peter. Per què
corto maltés y al bellaco hice si es moserarás, ¿eh? Que m'agrade, sí, es moserare, als dos. Mirela. Yo no sabía re, ¿tú sabías algo? A ver si alguien me cuenta dónde está. Hostias, pasando aquí. Tú eres un banco. Pero tenéis que hablar de las cosas, tío.